fa 150 anys, ha donat obertura a la Festa Major de Lleida. Antigament sempre es feia el dia 10 de maig, la vigília del patró, a les 12 del migdia, i des dels anys 50-60, amb l'aparició d'aquest acte protocolar que es fa al Saló de Plens de la Paeria, un acte molt tancat i molt restringit, poc popular, poc obert al públic, un acte d'autoritats, és un acte molt oficial, molt solemne, una colla de gegants, de bèsties, d'un ball de turcs i cavallers, que seria similar al nostre, representaria una lluita entre moros i cristians, que per Corpus ballen a la plaça. Tenim una d'aquesta representació de l'any 95, per sort, n'hem conservat bastantes fotos.